Tres jóvenes mueren por el ataque de una familia de osos en Huesca. Has fet moltes vegades aquesta excursió? Ai, com a Si us ho vaig dir... No, Hòstia, Gerard, no et reconec, no t'ho vas dir que havies quedat amb un noi, no que era de Tinder. Volia res? No. És raro, se m'ha el bien. Sí. Va, jo mai us he trobat a faltar.